Balaguer acollirà del 12 al 15 de maig la 5a edició de Jazz al Pati. Es tracta de la Mostra Internacional de Joves Intèrprets organitzada per l'Escola Municipal de Música amb la col·laboració de la Biblioteca Margarida de Montferrat. L'esdeveniment comptarà un any més amb les formacions més rellevants dels Centres Superiors de Música de Catalunya, l'especialitat de jazz, SMUC, Liceu i Taller de Músics, i enguany, com a escola convidada, intervindrà el Centro Superior de Música Creativa de Madrid. Entre les actuacions previstes, el primer dia de la mostra destaquen la de poesia en jazz especial dones i el diumenge dia 15 històries de jazz en el marc del cicle Assolellats i el concert de Jordi Guixer inclòs en la programació de la capital de la Sardana. Es tracta de dues actuacions amb les quals des de l'àrea de cultura es continua apostant perquè les activitats siguin el més transversals possibles. El diumenge de Jazz al Pati tenim una proposta d'assolellats, una proposta per a públic familiar i com no podia ser d'una altra manera, l'any de la capital de la Sardana doncs també incorporem la sardana amb aquest Jazz al Pati amb un espectacle de fusió entre sardana i jazz, una cosa que pot ser una mica xocant, no? Però bé, fem aquesta aposta i anem introduint la sardana a totes aquelles activitats culturals de ciutat. La 5a edició de Jazz al Pati començarà el dijous dia 12 de maig amb les habituals audicions matinals pedagògiques adreçades a alumnes d'ESO dels centres educatius de Balaguer i seguirà al vespre amb l'espectacle Poesia en Jazz especial dones a càrrec del grup vocal Divadams. Dissabte serà el torn d'Orígens Quartet del Conservatori del Liceu, un clar exponent de les noves corrents creatives del jazz, i d'Ernest Pipó, del Taller de Músics, amb una adaptació jazzística d'un repertori de negro espirituals. Dues propostes molt interessants segons l'Escola Municipal de Música. Divendres començarem a les 8 amb el primer concert de la mostra, pròpiament amb els alumnes de l'escola del Conservatori del Liceu. Un grup que es diuen Orígens Quartet, és un grup que fan temes originals seus, molt modern, diguéssim, és una mica una mostra del tipus de jazz que es fa actualment, que no és una revisió d'estàndards típics de jazz, sinó que és una cosa més creativa, un diàleg constant entre els 4 instrumentistes del grup, i creiem que és una proposta que ens han ofert des del Liceu molt interessant. Seguirà amb aquesta proposta a 9:45 el grup que ve del Taller de Músics, que és un grup que el líder és un guitarrista que es diu Ernest Pipó, i ha fet, diguéssim, una revisió, que aquí sí en aquest cas ha agafat un repertori més clàssic del jazz, que són els negres espirituals. Ha fet uns arranjaments propis, una mica de revisió del segle XXI d'aquest repertori, que és més propi potser del segle XIX que no pas del segle XX, que és el repertori típic de jazz que es fa habitualment. Dissabte la mostra comptarà amb la presència d'Anna Blasco, quintet de l'ESMUC, i amb els alumnes del Centre de Música Creativa de Madrid. En la mostra d'enguany, la Fundació Margarida de Montferrat atorgarà el premi al millor intèrpret.